Sí, ja ho sé que porteu mesos donant voltes per la Terra Mitjana sense fer cap combat, només viatjant d'un punt a un altre. Per què? Perquè vaig fer només el tutorial de viatge i no el tutorial de combat. Però tranquils, perquè això canvia ara mateix. Bé, ja sabeu, jo soc Lisi, això és Enrolats i avui parlarem del combat a l'anell únic. Durant una partida de l'anell únic es poden donar diversos esdeveniments, i un d'ells, potser un dels més rellevants, és el combat. Es poden donar tant durant un viatge, tal com expliquem a tutorial de viatge, o perquè el mestre del saber forci la situació perquè passi o perquè és necessari per avançar en la història. El primer que ha de fer el mestre del saber quan esclata el combat és llegir la situació i saber què està passant i en quina posició es troba cadascú, etc. Sobretot amb els termes que ara explicarem. Per començar, el factor sorpresa. Són conscients els herois que estan sent emboscats o al contrari, són ells qui embosquen i una de les parts, és a dir, en aquest cas els enemics, no són conscients de l'emboscada? O sí que ho són? Això és el primer que s'ha de determinar. Suposem que hi ha una emboscada per part dels enemics cap als herois. Tots els herois en aquell moment han de fer una tirada d'alerta, és a dir, no només els sentinelles, sinó tots els membres de la companyia. Qui la superi participarà de forma normal a la batalla. Qui no la superi no podrà participar ni a les descàrregues inicials ni a la primera ronda del combat cos a cos. Ara imaginem que és el contrari, que són els herois qui fan una emboscada a l'enemic. En aquest cas, la tirada que s'ha de fer és de sigil i tots els membres de la companyia l'han de superar, perquè si no l'emboscada no té èxit. I les conseqüències són les mateixes, però en aquest cas, pels enemics que no podran participar ni a les descàrregues inicials ni en la primera ronda de combat cos a cos. I un apunt molt important, sobretot per a aquells que no han desenvolupat sigil, però que sí que tenen altres habilitats desenvolupades, en concret, guerrejar o caçar es poden fer servir per fer l'emboscada, sempre i quan ho justifiquis i sempre i quan el mestre del saber doni el vistiplau. Justificar guerrejar seria poder planejar aquesta emboscada amb anterioritat i justificar caçar seria perquè està en un entorn salvatge o perquè l'enemic és una bèstia o una cosa d'aquest estil. Ara sí, anem al lío. Les descàrregues inicials. Recordeu que us vaig dir, quan us fèieu el personatge, que estava bé que tothom tingués algun puntet a arcs? Ara entendreu el per què. Quan comença el combat, el primer que passa són les descàrregues inicials. Les descàrregues inicials són una o més rondes en les quals tots dos bàndols disparen les seves armes a distància fins a arribar a lluitar cos a cos. Per tant, pot ser que a certes situacions faci que aquestes descàrregues inicials es donin o no, o n'hi hagi més d'una. El més habitual serà que hi hagi una descàrrega inicial i després combat cos a cos, però poden haver-hi factors que alterin aquesta situació. 1. La distància. Com de lluny estan els bàndols entre si. Hi ha tot un camp entremig que trigarien uns minuts en arribar fins on està l'enemic o, pel contrari, estan amics d'un espai tancat. Si, per exemple, ens trobem a un bosc i hi ha una emboscada, sí que faríem una descàrrega inicial i després un combat cos a cos. Però si ens trobem a dins d'un carro amb un home al bar que de sobte el diàleg no ha anat bé i intenta apunyalar, evidentment aquí no hi haurà descàrregues inicials. I per l'altre extrem, si esteu abans de fer una batalla èpica a un gran camp que estan venint un exèrcit d'orcs a assediar una ciutat, potser teniu temps a fer no unes descàrregues inicials, sinó dues o inclús més. Això ja a discreció del mestre del saber. 2. Potser algú està incapacitat d'alguna manera i no pot participar a les descàrregues inicials. Llavors, òbviament, no podrà participar. Per exemple, pot estar tancat una gàbia, pot estar emmanillat, poden haver-hi situacions que facin que estiguin massa lluny o estigui dins de l'habitació, mentre el combat està resant fora. Llavors, si està incapacitat, evidentment no pot participar a les descàrregues inicials. Però incapacitat és un concepte molt ampli. També valdria, per exemple, algú que està cec perquè li ha passat alguna cosa, tampoc podria participar. Seguim una mica la lògica de les situacions que farien que una persona estigués impedida de participar a les rondes de les càrregues inicials. I 3. Les armes. Recordem que les descàrregues inicials es fan quan els enemics, quan els dos bàndols, encara no s'han trobat per lluitar cos a cos. Per tant, estem parlant que estan fent servir armes a distància durant aquestes rondes i qui no en tingui una no podrà participar en aquesta ronda. I molt important, l'ordre. Els herois sempre aniran primers, excepte si estan en un gran desavantatge. Així que és molt raro que això passi. I ara un apunt important per a algú que veurem més endavant. A les rondes de les càrregues inicials, quan us disparen, es dobla l'atribut de parada de l'escut, sempre i quan sigueu conscients d'aquest atac. I més important encara, si us està agradant el vídeo, like, compartir i, sobretot, feu comentaris sobre si hi ha alguna cosa que m'he deixat, alguna cosa que creieu que
voleu que especifiqui més o que desenvolupi més, o si teniu idees dels propers vídeos que podria fer. I ara, de fi, els dos bàndols s'han trobat dins del camp de batalla i comencen les rondes de combat cos a cos. En aquest combat s'ha de triar una actitud de combat que has de triar entre les tres que són cos a cos i la que és a distància. Les que són cos a cos són actitud d'assalt, actitud oberta i actitud defensiva. I l'atac a distància és rereguarda. Començarem parlant de l'actitud de rereguarda, que és una actitud que et permet fer atacs a distància quan ja ha començat el combat cos a cos, a diferència dels altres tres que no t'ho permeten, ja que tu no estàs involucrat directament en el combat amb un altre enemic. Això no vol dir que la gent que està lluitant cos a cos no pugui fer servir l'arc, però sí que tens un enemic quan estàs lluitant cos a cos que va contra tu. En canvi, a l'actitud de rereguarda tu estàs a la distància disparant. El manual especifica que no pot agafar-se aquesta actitud si no hi ha, com a mínim, dues persones més de la colla que han agafat l'actitud de combat cos a cos per cada persona que agafi el rol de rereguarda, diguem. Jo crec que això podem agafar una mica amb pinces. Per exemple, la partida que vam jugar al canal eren dues persones i un era un elf arquer, l'altre un lluitador cos a cos, i vam adaptar una mica a saltar-nos aquesta norma. Si, per exemple, sou 4 persones a la colla i esteu lluitant contra un enemic, potser sí que hi ha dues persones que poden agafar el rol de rereguarda si l'enemic no és molt gran, perquè el tamany també és rellevant en aquest sentit, però jo crec que és una norma una mica volàtil que podem adaptar segons ens convingui. Però, això ja sabeu, si voleu ser fidels al manual, no es pot. El que defineix aquesta actitud és que només pots atacar o et poden atacar amb atacs a distància mentre tinguis els teus companys lluitant cos a cos. I ara anem a parlar de les tres actituds cos a cos. Hi ha l'actitud d'assalt, que és més ofensiva, més agressiva. També hi ha l'actitud defensiva, que és el contrari, i l'actitud oberta, que seria un punt mig. L'actitud d'assalt, la més agressiva, et donarà un dau de 6 més cada cop que facis un atac contra un enemic. Però per contra, també els donarà un dau de 6 als atacants enemics que t'ataquin a tu. En canvi, l'actitud defensiva faria el contrari. Et donaria un dau de 6 menys cada cop que facis un atac, però els enemics que t'ataquessin a tu també haurien de restar un dau de 6 quan t'ataquessin. I per acabar, l'actitud oberta no tindria ni un benefici ni un desavantatge en aquest sentit, simplement s'aplicarien els modificadors que pertoquessin. Cada actitud té una tasca de combat, que ara explicarem el que és més endavant, concreta, que només poden fer servir la gent que tingui aquella actitud triada. En el cas de l'actitud d'assalt seria intimidar a un enemic. En cas de l'actitud defensiva seria protegir a un company. Oberta, animar els camarades, i rereguarda pot preparar un té. Ara aprofundirem més, però de moment seguim una seqüència típica i ara aprofundim en què són les tasques de combat. Ara comencen els enfrontaments. En aquesta situació va bé tenir un mapa orientatiu per saber una mica on es situa cadascú, qui està enfrontat aquí, etc. Penseu que conforme avanci la batalla aquesta situació pot canviar i situarem de forma diferent al mapa als combatents segons si algú ha caigut o el que sigui, perquè penseu que només es pot acabar una batalla si un dels dos cau mort o derrotat o si un dels dos abandona la batalla. Ara, en aquest moment, és quan es defineix qui s'enfronta a qui en aquests combats. Però què passa? És poc habitual que hi hagi justament tants combatents en un bàndol com en l'altre, per tant, s'hauran de definir qui lluita contra qui de la següent manera. En cas que hi hagi més herois que enemics, més herois cos a cos que enemics cos a cos, els enfrontarem primer, assignarem un enemic a cada heroi, i els enemics que s'obrin, diguem, entre cometes, els assignarem o bé a un altre combatent cos a cos, lluitant cos a cos, o poden anar a la seva rereguarda, diguem, per atacar a distància. Recordem que qui dispara a distància pot atacar a qualsevol membre de l'altre equip, diguem, de l'altre bàndol, tant si és algú que està en una actitud de combat cos a cos com qui està en la rereguarda. Sempre amb armes a distància, això sí. Si hi ha més herois que enemics, simplement farem que més d'un heroi lluiti contra un sol enemic. Però això té un límit. Un heroi no pot enfrontar-se contra 100 persones a dins d'un mateix combat. Ja en porto 2! Jo en porto 17! Què? Depèn això de la mida. Si lluita contra un enemic de mida humana, pot tenir fins a 2 enemics més, és a dir, fins a 3 enemics. Si arribés un quart enemic humà, no podria afegir-se en aquest combat. Diguem que no tindria espai com per poder lluitar en aquest combat. Si la criatura és més gran, com per exemple un troll, pot haver-hi fins a 2 enemics només. Un tercer troll no podria lluitar contra un únic heroi. Paral·lelament, i canviant la situació, si només hi ha un sol enemic, si és de mida humana, només 3 herois poden enfrontar-se a aquest mateix enemic, no podria afegir-s'hi un quart.
i si és d'una mida molt més gran, fins a 6 herois podrien lluitar contra aquest enemic. I evidentment, quan estem en aquest combat, qui té més d'una opció per atacar triar ell mateix a qui ataca, sigui el mestre del saber controlant els enemics, o sigui un heroi triant a quin dels enemics que estan en combat amb ell i vol atacar. Quan algun heroi es quedi sense oponent, sigui perquè ha fugit, perquè l'ha derrotat o perquè ja inicialment era en aquesta situació, podrà triar què fer, si afegir-se a un altre combat que estigui en marxa, si anar a rereguarda o si abandonar el combat. Ara sí, ara que ja tothom està situat en el mapa, sap qui és el seu contrincant o els seus enemics, anem a veure com es resolen les accions. El primer de tot, i els primers sempre, seran els herois. Els herois comencen sempre, i els enemics van després. Començarà primer qui tingui l'actitud d'assalt, i després totes les altres fins a arribar a l'actitud de rereguarda, que serà l'última sempre. Els herois que tinguin la mateixa posició de combat que un altre heroi podran triar parlant entre ells qui va primer i qui va segon. Però, com sempre diran abans, que els enemics no havia de ser un gran conflicte, això, mai. Què pots fer quan és el teu torn, la teva ronda? Doncs pots fer una acció principal i una acció secundària. Les accions principals serien accions que et portessin tot el temps de la ronda, com seria moure's, atacar, fer un atac, canviar, jo que sé, agafar un company caigut i arrossegar-lo fora del camp de batalla, per exemple. Això serien accions principals. Les accions secundàries són accions que acompanyen aquesta acció principal o que no són tan rellevants i no haurien de gastar el torn sencer. Com per exemple desenvainar una espasa, obrir-se el casco si el tens tancat, i quan s'acaben les accions els hi toca als enemics. Aquests enemics, el mestre del saber, els fan actuar per ordre de a qui ataquin, qui sigui el seu objectiu, començant per als monstres o enemics que tinguin com a objectius la gent que estigui en actitud d'assalt, seguint en l'ordre habitual, i els últims, com sempre, seran aquells enemics que disparin a distància. Penseu també, per cert, que hi ha accions que no són les habituals i que poden sorprendre el mestre del saber. Quan es fan aquestes accions, el mestre del saber ha de tenir en compte dues coses. Una, quant de temps triga aquella acció, aquesta acció poc habitual es podrà fer dins d'una ronda. Penseu que una ronda, una acció, duraria uns 30 segons aproximadament, normalment. Tingueu en compte això per quan feu el roleplay i tot això. I si valorem que dura més, doncs haurà de durar més d'una ronda aquesta acció. Per una altra banda, també hi ha el fet de que si cal una tirada o no. Si no cal cap tirada, doncs tal qual, fa l'acció i tal, però si cal la tirada haurà de veure si supera o no i això tindrà conseqüències a dins de la situació també. Les tasques de combat. Les tasques de combat són accions que es duen a terme durant la teva ronda, durant el teu torn, diguem, i que podràs fer una o altra depenent de quina actitud de combat hagis decidit tenir a l'inici d'aquesta ronda. La gràcia que tenen una mica aquestes tasques de combat és que les interpretis, és a dir, que no diguis vull intimidar, sinó que diguis agafo la sang de l'orc que hi alterna moribund, me la fico a la cara, fico la meva estra a l'aire, comença a anar-li voltes i dic I llavors intimido. I en aquest cas, doncs, tries quina és l'acció, que bé, cada acció té el seu nom que més o menys defineix el que és, no? Si dus a terme la tasca d'intimidar, has de fer una tirada de presència. Si la superes, els enemics amb fortalesa 1 quedaran fatigats. Si a més de superar-la hi ha 2 d'èxit, si hi ha un 10 d'èxit, seran tots aquells enemics de fortalesa 1 o 2. En canvi, si hi ha més de 2 daus d'èxit o més, tots els enemics quedaran fatigats. Si tens l'actitud de combat oberta, el que pots fer és animar els camarades. Per dur-la a terme has de fer una tirada d'encoratjar. Si la superes, els teus aliats en l'actitud d'assalt rebran un dau més a la seva tirada. Si superes, a més, amb algun dau d'èxit, és a dir, amb un dau d'èxit, també els jugadors que estiguin amb actitud oberta tindran aquest bonificador. Però si tens 2 daus d'èxit o més en aquesta tirada, tots els jugadors del teu equip rebran aquest dau més a la seva tirada. La tasca de combat d'actitud defensiva és protegir un company. Si tries protegir un heroi en concret, i a més superes la tirada, evidentment, rebrà un dau menys de mag si superes la tirada. Però si a més tens símbols d'èxit, serà un símbol més, un dau més per cada símbol d'èxit que hagis tret. I per acabar, la tasca d'actitud de rereguarda és preparar un tret. Preparar un tret vol dir que has de fer una tirada de buscar i si superes tindràs un dau més a la teva tirada, més un dau més per cada dau d'èxit que hagis tret en aquesta tirada. Vull dir, la tirada que fan és el següent torn, és a dir, en aquest torn el gastes en preparar i en el següent torn dispararàs amb aquest benefici en cas de que hagis superat la tirada. I si no, doncs perdràs l'acció, igual que totes les altres. I ara les tirades d'atac, com es resolen? Quan un heroi fa la tirada d'atac, es resol fent una tirada de perícia de combat que ens sembli en aquell moment, si té una destral, 2 destrals,
i ha de superar el número objectiu de força, però li ha de sumar el valor de parada de l'enemic. No confonguem el valor de parada de l'enemic amb el d'un heroi, perquè són molt diferents, però al final la funció és la mateixa. És a dir, ha d'enfrontar-se al número objectiu de força més la parada. En canvi, un enemic és simplement el seu atac ha de superar la parada de l'heroi. Una tirada d'atac pot ser modificada per diferents avantatges o desavantatges, sovint degut al terreny o a una posició d'avantatge. Us deixo aquí la taula perquè veieu com s'apliquen, mireu-la vosaltres mateixos i tingueu-la en compte a l'hora de fer una tirada d'atac si s'aplica algun d'aquests modificadors. Si l'atac no impacta, no passa res, segueix el combat i ha fallat la tirada i seguim. Però si impacta, pot passar mínima, o sigui, una cosa mínima que passa segur és que rep dany. Aquest dany es transforma, aquest número de dany, aquest valor de dany que ve designat per l'arma que esteu fent servir, és la resistència perduda del receptor de l'atac, sigui un enemic o sigui un heroi el que ataca o el que rep. Si un heroi va perdent resistència, al final es quedarà fatigat o inconscient si aquesta arriba a 0. I aquí un petit apunt, els herois tenen una carta que poden fer servir en el moment en el que rebin aquest dany, en el que rebin un impacte, que és retrocedir. Si retrocedeixen, si perden aquesta posició de combat, a canvi rebran menys mal. És a dir, es llevaran la meitat del mal que els anaven a fer a la resistència, sempre reduint cap amunt. És a dir, si t'anaven a fer 5 punts de mal, te'n faran 3 en comptes de 5, però tu perdràs la teva actitud de combat i la següent, la teva actitud de combat, la teva posició, diguem, dins del camp de batalla, i la següent ronda l'hauries de gastar la teva acció per tornar a ficar-te en batalla, diguem. I els adversaris no tenen aquesta opció, els enemics no poden fer això. Si a la tirada d'atac hi ha hagut daus d'èxit, poden fer-se, diguem, danys més especials. Aquests atacs especials que pots fer dependran de quina arma portis. Pots gastar un símbol d'èxit per fer un dany especial, però si tens més d'un símbol d'èxit, pots fer o més d'un dany especial o el mateix dany tantes vegades com símbols d'èxit o repartir com tu vulguis en aquest sentit. Hi ha 4 danys especials, un d'ells és cop potent. Si fas un cop potent, fas que la teva força assumi el dany a la resistència que li estàs fent a l'enemic. A més, si estàs fent servir una arma a 2 mans, tens un +1 a part. Una altra forma de gastar aquest símbol d'èxit seria amb esquiva. Aprofites aquest combat, aquest èxit, per ficar-te en una posició més avantatjosa en relació al teu enemic. Llavors, durant la resta del torn, fins que quan li toqui el torn als enemics, tindràs un +1 a la parada, sempre que facis servir armes de batussa o d'astral, un +2 si estàs fent servir espases i un +3 si estàs fent servir llances. Una tercera manera és fer servir aquest dau d'èxit en fer perforació. Si fas servir una espasa, una llança o un arc, pots fer-la servir per modificar la tirada del teu dau de gesta. En el cas d'espasa, tindràs un +1. En el cas de que facis servir un arc, un +2. I en el cas de que facis servir una llança, un +3. Això ens servirà per després quan vulguem fer un cop penetrant. Ara explicarem què són els cops penetrants. I la quarta forma és un cop d'escut. Si la teva força és més alta que l'atribut de l'enemic, pots fer servir aquest dau d'èxit per empènyer amb l'escut a un enemic. No pots fer-li més d'una vegada al mateix enemic, sí que pots repartir-lo entre els diferents enemics. I durant la resta del torn, doncs, tindrà un dau menys d'atac aquest enemic. Ara anem als cops penetrants, els que de veritat fan ferida. Fins ara els que estàvem parlant era més mal que et fa perdre resistència, és a dir, cops que et cansen, que et donen a l'escut, que et donen a l'armadura, cops que realment no t'estan fent una ferida. Però ara anem als que sí que te la fan, que són els cops penetrants. Perquè això passi, el que ha de passar és que a dins del dau de gesta que tu tires per impactar o que tira l'enemic per impactar, es doni un déu o, en el cas dels herois, un símbol de Gandalf o en el cas dels enemics, el símbol de Sauron, l'ull de Sauron. Un personatge que rep un cop perforant, el que ha de fer és tirar un dau de gesta i sumar-li el valor, o sigui, tant del d'èxit com el valor de protecció de l'armadura que porti posada. Si porta una armadura que té protecció 3, doncs serà el dau de gesta més 3 del d'èxit. I el número objectiu serà a nivell de la ferida de l'arma que hagi fet servir-se per atacar-lo. I en cas que no superi aquesta tirada, l'heroi tindrà una ferida, de la que parlarem. Les ferides. En cas que un enemic rebi una ferida, el més habitual és que mori directament, però bé, ja en parlarem d'això, si algun dia parlem dels enemics, però en cas que rebi un heroi aquesta ferida, s'ha de fer unes diverses tirades per saber una mica com de greu és aquesta ferida. Es tira un dau de gesta i això definirà, bé, si és un símbol de Gandalf,
que aquesta ferida, o sigui, està ferit el jugador, diguem, el personatge, l'heroi, però no té cap conseqüència més enllà que quan acabi aquest combat podrà recuperar-se després d'unes hores. En canvi, si la ferida és entre 1 i 10, doncs seran els dies que trigarà aquesta ferida a curar-se, però si el que surt al dau és l'ull de Sauron, considerarem que aquest jugador, aquest heroi, ha rebut una segona ferida. I què passa quan reps una segona ferida? És a dir, en aquest cas, si surt l'ull de Sauron, és com amb la primera ferida, és com si haguessis rebut dues. Què passa si superes la tirada o bàsicament no et surt l'ull de Sauron en la primera tirada, però et fan una segona tirada en la qual et fan una ferida? Bé, el que passa és que passes a estar moribund. Aquí ja no cal ni tirar res, ja has tirat la primera vegada, no has tirat una segona vegada i passes a un estat, t'estàs morint. Un heroi que s'està morint baixa els seus punts de resistència a 0 i a més queda inconscient. I un company pot intentar, doncs, fer una tirada de primers auxilis, diguem, que seria guarir, una tirada de guarir. Si superés el número objectiu, es comptarà que necessitarà un dia menys per recuperar-se de la ferida, més un dia menys per cada dau d'èxit que hagis tret a la tirada. Una tirada de guarir no es pot repetir fins que no hagi passat un dia, perquè es valora que no pots saber si ha funcionat bé o no la curació que s'ha aplicat, els primers auxilis que s'ha aplicat al teu company. Recordar també que si no haguessis rebut una ferida i segueixes conscient, pots aplicar-te la tirada de guarir a tu mateix. I bé, si t'estàs morint, és a dir, has rebut dues ferides o una ferida i has tret l'ull de Sauron al dau de gesta, algú t'ha de guarir i ha de superar la tirada o moriràs en la propera hora. Però hi ha moments en els que s'ha de fugir. Marxeu, xiplets! I per fer-ho és molt fàcil. Simplement podeu intentar fer una tirada d'atac, però dient que esteu fugint, i si supereu aquesta tirada d'atac podreu fugir. Si no, us quedareu fins a la següent ronda en l'actitud de combat en la que esteu. Si no, també podeu canviar la vostra actitud de combat a rereguarda i en el torn següent escapar sense cap mena de penalitzador, diguem, amb èxit assegurat. I fins aquí aquest tutorial de l'anell únic. Recordeu que si s'agrada, si té bona rebuda, doncs aniré fent-ne més. Ara per ara no tinc pensat quin serà el següent, però podeu fer propostes als comentaris. També us recordo que hi ha gent que els fa mecenatge, que això ens ajuda amb el projecte, és un suport econòmic que agraïm moltíssim. I bé, ara us deixo per aquí la llista de mecenes perquè us veieu. Moltes gràcies a tots, una abraçada, gràcies per aquesta aportació econòmica que feu. I també gràcies als que ens esteu veient, feu-nos like, compartiu el vídeo, etc. Ja sabeu com va això. I res, ens veiem per la Terra Mitjana. Serà un temps de llops i d'escuts esclafats quan l'edat dels homes s'esfondri per sempre! Però no és avui aquest dia! Avui lluitarem! Per tot allò que tingueu de més preat en aquesta bona terra, us vull veure ferms! Homes de l'Oest!